Estem a Sant Sadurní d'Anoia, concretament a l'antic carrer Cavallers. És un carrer bastant llarg, serà ara mateix l'epicentre de la nostra història. Us ho expliquem. Aquest tram on estem és el del carrer Hospital. A partir de la plaça de l'Ajuntament en amunt és el carrer Doctor Escaiola. Final de la part del nord és el Raval i final de la part del sud és l'església, la plaça de l'església. Quines connotacions té això en aquesta història? Culturals, socials, històriques. La plaça de l'església va ser el nucli on va néixer el municipi de Sant Sadurní, que pertanyia antigament a Subirats, que no se'n podia fer càrrec de tantes petites barrigades i masies com anaven sorgint i que quedaven massa allunyades del propi castell de Subirats. Això a una banda. Aquí al carrer de l'Hospital i tenim a una banda la casa de Can Guineu, una de les cases bones de Sant Sadurní, diuen. I a aquesta banda hi tenim la Facina. Hi ha un personatge de Can Guineu, que es deia Marc Mir, que està representat en un dels 7 gegants que tenim aquí dins de la Facina. 7 gegants que eren 7 savis. I un altre d'aquests savis és el doctor Escaiola, que és el personatge que dona nom al tram de carrer que ens queda amunt. Per què eren importants aquests senyors i 5 més de la vila? Doncs perquè durant l'època de la filoxera van ser els savis, les ments pensants, de com erradicar aquesta malura de les vinyes per fer que el territori pogués tornar a reeixir. En agraïment a la resolució, al tractament que hi van trobar a les vinyes, els van fer 7 savis, els van fer savis, i els hi van fer aquests gegants que sempre surten a les festes de la filoxera. O sigui que ja ho veieu, tenim un carrer ben complet. Hi hauríem de sumar edificis modernistes, la plaça de l'Ajuntament, totes les festes que passen amunt i avall durant la filoxera, els barris. Esteu convidats a visitar-lo, és una passejada excel·lent.